Negociacions, tractes comercials, creació d'empreses, compres, vendes, acords. Esta taula serà testimoni en els pròxims anys de les decisions econòmiques que prenguen una part important dels empresaris torrentins. Ens trobem a les renovades instal·lacions amb què compta el Club de Gerents de la nostra ciutat. En maig de 2008, després de 36 anys d'història, esta inauguració es viu com un punt i seguit en la trajectòria d'esta associació. Però com naix el Club de Gerents? I sobretot, què és exactament? Entrevistem Rafael Garrigues, actual president del club. El Club de Gerents començà com un club de formació. En aquella època, quan naixé, l'empresari era vocacional, no n'hi havia estudis, la gent, molt poqueta gent tenia capacitat per estudiar i la gent se llançava a fer un negoci sense ningú mig d'informació, sense saber on tenia que anar. Avui en dia el club, els servicis del club són innumerables, de 2 persones a 14 empleats. Hem passat a abarcar tots els sectors comercials, hostelers, industrials del poble. Donem formació contínua, ocupacional. El club ha canviat absolutament. El Club de Gerents és una associació empresarial en totes les funcions que desempenya qualsevol associació empresarial, de qualsevol poble, de qualsevol província. L'únic que nosaltres crec que li donem un poc més de contingut i tratem de no sols que siga per a l'empresari, sinó també per a donar més serveis. De fet, tenim serveis que no són habituals, com tindre una sala de bolsa en directe o ser el centre de serveis i donar empleo. Quin millor que nosaltres per a poder donar empleo i que la gent pugui vindre així també i que el club no estigui separat de la societat. Nosaltres volem que el club sigui part de la societat i que la gent trobi el Club de Gerents com algo tan normal com anar a qualsevol altra institució. L'alcaldessa de Torrent, Maria José Català, amb representants de l'oposició, però també del govern autonòmic i la subdelegació del govern, acudixen a l'esdeveniment. Per a Rafael Garrigues, el Club de Gerents és una manera d'acostar els empresaris a la resta de la societat. Una integració que passa també per servir de suport a aquelles persones emprenedores que volen posar en marxa un projecte propi. Tot el que vull convertir-se en empresari i tinc el seu dubte, per supost que vinga així. I si té necessitat d'ajuda, nosaltres com a membres de la Càmera i com a part de la Càmera de Comerç, la Càmera de Comerç està obrint en Torrent el que se diu un vivero d'empreses, on qualsevol persona emprendedora podrà sol·licitar ajuda. L'ajuda consisteix en tindre un despatx que paga la Càmera, tindre els mitjos que paga la Càmera i tindre a la teva disposició els 98 tècnics que té la Càmera de Comerç de València per a que tu planteges la teva idea, tu planteges el teu projecte, els tècnics te l'estudien, nosaltres t'acompanyem també, i que antes d'eixir al carrer hagis tingut l'oportunitat que uns experts o persones que ja estan en el mercat te puguen dir el teu projecte és viable, endavant, anem a buscar inclús a veure si els mateixos tècnics poden ajudar-te inclús a buscar la financiació. L'aposta de nosaltres és que ojalà molta gent s'incorpora al món empresarial, perquè al final és l'única fórmula de crear riquesa i de crear empleo. Creiem que ara quan s'obri el vivero serà importantíssim també per a Torrent i tot el que vulgui informació, per supost pot vindre així i li donarem tota la informació necessària. Tens un muntó de sinsabors, però també jo crec que el repte de crear alguna cosa, de veure com creix, de fer-ho créixer, de veure que has sigut tu el que ha creat alguna cosa i que aportes alguna cosa a la societat, siga el que siga, el teu comerç pot ser de qualsevol cosa, però sempre estàs aportant alguna cosa que val a muntó la pena. Jo, des de luego, ho recomano a tot el món i aplaudisc a tot el món que vulgui llançar-se perquè és una aventura molt única. Amb la inauguració d'aquestes oficines es busca també adaptar el club a les noves necessitats. Cobra un pes important la tecnologia. En plena transformació econòmica, Garrigues reconeix que la formació en aquest camp és una de les prioritats, però també parla d'altres reptes que encara el club en l'actual etapa. Tots s'han d'adaptar i això és un món que cada vegada va més a pressa, que cada vegada hem de donar-se compte que les noves tecnologies ens van a passar. Crec que tots estem en això. El que passa és que mentre el tamany de les nostres empreses siga xicotet, tot això diu que ens costa més d'arribar. Sempre la gran empresa té la capacitat de modernitzar-se antes, de créixer antes o d'adaptar-se antes a les noves tecnologies. Al xicotet empresari costa més, però per supost que anem a arribar exactament igual que tots, perquè no podem quedar-se darrere, ni nosaltres, ni ningú, ni una empresa de 500 empleats com una empresa de 2 empleats.
Al final hem de seguir tots l'evolució que du el món, i el món du avui en dia les noves tecnologies i allà hem d'anar tots. I ara creiem que dins de molt poquet es va obrir l'ampliació, el que serà la primera gran ampliació del polígono, i el que volem és que s'implanten tota sèrie d'indústries, i quan més grans i quan més importants i el tamany siga més important per a que el poble pugui créixer més, millor per a tots. El polígono creiem que és una font de riquesa imprescindible per a Torrent i que nosaltres pensem que ja se hauria d'haver obert fa temps i que du un retras important, però esperem que deuen d'estar ja molt prop ja d'obrir-se i que s'implanten un muntó d'empreses noves en Torrent, ojalà. Bueno, preocupacions a muntó. Estem en una època prou complicada, crec que molt complicada, que la gent no era capaç de donar-se compte, no s'han donat compte només que nosaltres de que les coses estaven posant-se complicades a nivell industrial, comercial i empresarial. I el club té que tindre un munt de reptes i un de tots té que ser ajudar el que puguem a tota la societat industrial, a tot el teixit industrial o comercial, en tratar de passar aquesta crisi de la millor forma possible, perquè quan venen les crisis, la veritat que en medicina no n'hi ha una medicina per a tot el món, però intentarem estar al costat de tot el món i ajudar el que puguem a totes les empreses i els comerços.